Nosaltres demanàvem una ampliació del Montsecopa que creiem necessària i fins i tot vam oferir recursos municipals en el departament per fer-ho possible, i ells van prendre aquesta decisió d'arreglar l'escola llar i convertir-la en un institut escola, i arribem a l'estiu i sembla que els que no fem els deures siguem nosaltres, i els deures sí que els fem nosaltres. És a dir, el que hauria d'haver fet el departament en aquest cas és deixar una escola, quan pren aquesta decisió, en perfectes condicions per fer d'institut. I no n'hi ha prou amb els recursos que han posat, si falta després pintura i falten mil i una coses que, com sempre, han d'anar a càrrec de l'Ajuntament. La nostra funció és fer conservació i manteniment de les escoles, però quan es fa una inversió inicial, fer un canvi de model, un canvi de convertir una escola en un institut escola, sincerament, no m'agrada que ens traslladin a nosaltres, Ajuntament, en aquest moment la responsabilitat d'això. Dit això, farem tot el que estigui a les nostres mans i tot el que estigui en els nostres pressupostos, doncs, per fer possible que el curs comenci amb normalitat, però no és just. Senyora Camps? Jo si puc afegir-hi una consideració. El fet de que les obres des del departament vagin a bon ritme o al ritme adequat no vol dir que les obres que facin el departament s'acabin el dia 13 de setembre perquè el 14 puguin començar. Això no va així. Si això el departament o qualsevol persona ho entén així, ho entén malament. Les obres s'han d'acabar abans, perquè després de les obres s'han de fer totes aquestes altres feinetes que corresponen, és cert, a la brigada de neteja de patis i de recollir i de pintar aules i totes aquestes coses, però s'ha de preveure un temps suficient com perquè això es pugui fer. Esperem tenir-lo aquest temps, perquè sí que és cert que nosaltres anem a remolc del seu ritme de treball i ells encara no han acabat. Com que no han acabat, nosaltres no ens hi podem posar i, per tant, anem a remolc. O sigui, el fet que vagin a bon ritme les obres vol dir que van a bon ritme, segur, però que nosaltres anem a remolc i que, per tant, fins que ells no acabin, esperem que no sigui el dia 13 de setembre, o el 14 fins i tot, vull dir que llavors necessitem un temps nosaltres per poder intervenir. Vull dir que és evident que es farà tot el que faci falta, i senyor Mira em demanava un esforç addicionalíssim, i serà aquest esforç, per descomptat que sí.